estem acostant al peatge de Manresa, vale? I no pagarem, perquè estem indignats amb el greuge comparatiu que hi ha amb les autopistes de Madrid, vale? I de tota la resta d'estat, i intentarem no pagar el peatge i passar al semàfor en verd si ens l'obren. Si no, bueno, ens passarem en vermell, però no pagarem, en principi. Hola, bon dia. No vull pagar. És que tinc d'agafar les dades, d'agafar el cotxe i llavors de fer una denúncia. Sí. Ens ha agafat les dades de la matrícula del cotxe. I a veure. Molt bé. Vinga, adéu, bon dia. Doncs hem passat amb el semàfor en verd i no hem pagat el peatge. I així ho seguirem intentant fent fins que hi hagi algun canvi en la política de peatges d'aquest país. Apa!